València Dancing Forward 2018 ja està de xira pels escenaris. El projecte del ballarí de la Pobla Joan Crespo torna a estar en actiu un any més i un dels primers escenaris on els ballarins demostraren tot el seu potencial va ser la Casa de la Cultura. Diumenge 4 de novembre arribava l'hora de l'estrena en la Pobla, en la qual per a ells és la segona parada de la xira. Este any està sent molt bo, igual que el resta, però este any de veres que el públic està reaccionant molt bé també i els ballarins estan fent un treball excepcional. I per nosaltres és un orgull, no? Veure com els ballarins es veus créixer des del dia que arribaren fins al dia de l'estrena i en els espectacles també. I sobretot veure com generacions anteriors estan treballant ja quasi tots en companyies internacionals és genial. El projecte València Dancing Forward s'ha convertit per als ballarins escollits en la millor opció per a fer el pas dels estudis a la dansa professional. Un projecte cultural que ja està 3 anys formant a ballarins i ballarines de tota Europa i que tenia, dins de la seva xira, esta parada a la Pobla marcada en roig al calendari, ja que després de l'actuació a la Casa de la Cultura comença per a ells el moment d'anar d'escenari en escenari. València Dancing Forward és un projecte que és molt útil per nosaltres perquè forma te da l'oportunitat de hacer coreografías que son de coreógrafos muy importantes. Es un proyecto de vida también, porque nosotros vivimos juntos 24 horas sub 24. Es un proyecto laborativo, formativo, de vida. Es un proyecto 360 grados. Yo me acabo de graduar este año en el Conservatorio Mariema en Madrid y claro, este proyecto es estupendo pues para hacer un poco de puente entre el mundo, la etapa de formación hacia el mundo profesional. Entonces es un paso que todo el mundo nos da bastante miedo dar. Entonces es un proyecto que estamos aquí todos juntos, becados y a nivel de experiencia, a nivel personal, a nivel es muy gratificante. Está siendo una experiencia bastante productiva y muy enriquecedora porque sobre todo nos está dando tablas sobre un escenario, aprender nuevas coreografías, convivir entre nosotros. No sé, yo creo que es una buena oportunidad y estoy súper agradecido con todos los que forman parte. Amb la xira de 2018, València Dancing Forward vol garantir la projecció professional de joves ballarins en formació. I per l'altra banda, donar a conèixer a la societat valenciana la professionalització de la dansa i els seus beneficis socials. Tant a la Pobla Ir o els pobles que hem començat, el dissabte ja començàvem la gira, la gent se queda anonadada de la qualitat dels ballarins, sobretot de la dansa, que molta gent diu que jo mai he vist una cosa així en la vida. I per nosaltres és una satisfacció de veure que els objectius de l'associació es compleixen. I com la dansa, tal com l'entén, València Dancing Forward ha de ser una ferramenta cultural a l'abast de tots, que millor manera que acostar-la als més menuts. Poques hores després de l'espectacle de diumenge es feia una classe per a que els alumnes dels col·legis de Sant Rafael i Lluís Vives conegueren de prop la dansa. Se'ls va explicar acte per acte l'espectacle i al final va haver un torn obert de preguntes on els escolars pogueren conèixer més de prop als ballarins.